Hernáiz patrocina este informatiu. Incendi en una nau industrial d'Oliva. Suspesa de moment la vaga de collidors. Oliva ha aconseguit 2 milions d'euros de fons europeus per al nou mercat municipal. Sobre les 6 del matí de avui dimecres s'ha declarat un incendi en una nau del polígon Llobades d'Oliva. Ràpidament s'ha posat en marxa un dispositiu format per fins a 6 dotacions de bombers, el xendi oficial de consorci, per intentar controlar el foc que en aquests moments contenia una elevada càrrega tèrmica. El policia local d'Oliva, Paco Alemany, comentava a l'equip de Radio Gandia Ser, desplaçat a l'incendi, que el dispositiu s'ha posat en marxa gràcies a una telefonada ciutadana. Sobre les 6 del matí s'estava pegat a P7, un vehicle que passava, ha vist un resplendor, de que havia vist un resplendor i foc. S'han vingut les patrulles i observat que realment era una nave que estava cremant-se. S'ha activat immediatament el servici d'extinció d'incendis. El foc ha afectat l'interior de la nau, que contenia material d'il·luminació i elèctric i que ha quedat totalment calcinada. També s'han vist afectades les parets exteriors, de fet part d'un lateral que hi ha sobre la nau confrontant, derrocant un xicotet mur d'entrada. Una de les pors serà que el foc afectarà una altra de les naus veïnes, una empresa de productes químics, però els efectius del Consorci de Bombers han aconseguit que el foc no es propagara a altres edificis. Sobre les 10:30 s'ha donat per controlat l'incendi, encara que romanen tallats al trànsit els carrers d'Aguers i Ferrers per por de l'ensulsida de l'estructura. I és que, com comentava a Telesafor Paco Pallardó, el sotoficial del parc de bombers de Torrent que ha treballat en el servei, la nau ha quedat en sinistre total. La situació és una destrucció total d'un incendi d'una fàbrica, vale, que feia llàmpares, vale, i ara ja està controlat. És veure com evoluciona el poc foc que queda i estabilitzar i parlar i acordonar la zona, perquè hi ha un parell de muros que poden caure. Encara que ahir es desenvolupava la primera jornada de vaga indefinida en el sector de la recol·lecció de cítrics, amb un seguiment de 90% en el cas de la Safor, per la vesprada, esta mesura de pressió quedava finalment suspesa. Recordem que la vaga indefinida de collidors es realitzava en defensa d'un conveni digne, exigint a la patronal que rectifique en la seva proposta i que doni garanties per a uns salaris que estiguin d'acord amb els increments del cost de la vida. No obstant això, en la vesprada d'ahir, esta vaga quedava desconvocada per a permetre que les negociacions amb la patronal continuen avant, amb la intermediació prevista de la Direcció General del Treball. Potenciar les oportunitats de negocis entre empreses establides en un mateix territori, en este cas en la Comunitat Valenciana, és el que busca la segona trobada Clients Proveïdors Autonòmica, que se celebrarà a Gandia el pròxim 23 de febrer. Es tracta d'una oportunitat única perquè les empreses establisquen aliances, negocis i sinergies que redunden en el creixement socioeconòmic de la comunitat. Una cita organitzada per l'IBAFE i que compta amb la col·laboració de la FEP, FAES i l'Ajuntament de la Ciutat, així com de totes les associacions empresarials de la Comunitat Valenciana. El president de la Federació de la Safor, Juan Pablo Tur, s'ha mostrat orgullós perquè Gandia acull aquesta important cita que reunirà noves associacions i 10.000 empreses. Per part seua, Javier Cabedó, president de la Comissió d'Assumptes Comarcals de la FEB, ha apuntat que aspiren a superar la xifra de participants de la primera edició. Som 9 associacions i federacions i confederacions. Entre les 9, més o menys, estem parlant d'unes 10.000 empreses, 10.000 empreses que representen, doncs, no sé quant era la quantitat, podríem parlar de 100.000 treballadors, i la quantitat de diners que generen. L'any passat en IBI van participar alrededor d'unes 300 empreses. Evidentment, aspirem a que enguany puguem superar aquesta xifra. Des de l'àmbit polític, tant l'administració local com l'autonòmica han donat suport a aquesta aposta empresarial que posa en valor el producte fabricat en la Comunitat Valenciana i que posa Gandia com a epicentre de negocis. Vindre per a fer negoci, que també és un bon pretext, vindre per a establir aliances, un dels mecanismes més importants que sembla que les adversitats ens han ensenyat, i a recordar que en les circumstàncies maldonades, i ara que sabem que la dependència exterior d'un o de pocs actors no és bona, la sort d'un és sempre la sort de tots. El principal objectiu d'aquestes trobades és donar visibilitat i connectar empreses que no es coneixen entre si, però que estan a una xicoteta distància, per poder abaratir el producte final i fer-nos més competitius. De creure en nosaltres també com a,
com a empresaris i empresàries i de les capacitats que nosaltres tenim a l'hora de produir així. Amb el lema Beniopa participa, l'Ajuntament de Gandia organitza avui un fòrum per a que els veïns puguen debatre i decidir diferents aspectes sobre la situació en este districte. El programa s'ha desenvolupat amb un taller informatiu i una taula rodona en el centre cívic. En finalitzar les activitats previstes, s'ha realitzat una enquesta amb les propostes dels veïns i el seu resultat es donarà a conèixer ja en el mes de gener. Amb aquesta iniciativa es pretén establir una fórmula de participació veïnal que permeta implementar necessitats urbanístiques en la barriada. Una de les propostes que més entitat ha pres és la de la millora i obertura al barranc de Beniopa del carrer Muntanya, encara que també està pendent atendre qüestions com la remodelació del carrer del Mig o com afrontar la recuperació de l'antic dipòsit d'aigües potables. Oliva ha aconseguit 2 milions d'euros de fons europeus per al nou mercat municipal. El Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme ha aprovat la resolució de la segona convocatòria de les línies d'ajudes al sector comercial, on dona llum verda als 13 projectes de la Comunitat Valenciana, entre els quals es troba el d'Oliva, valorat, com dèiem, en 2 milions d'euros. El projecte respon a la necessitat de dinamitzar l'activitat comercial del municipi, prenent com a eix central de l'actuació la rehabilitació i la millora del mercat municipal durant els últims anys. I és que aquestes instal·lacions són una mostra d'obsolescència, agreujada per la crisi sanitària, la falta de competitivitat i de digitalització dels seus serveis. Per tant, l'objectiu és aportar solucions innovadores que permetran millorar el relleu generacional i la dinamització del mercat. A més, s'inclouran millores per a tot el sector comercial d'Oliva, incorporant actuacions d'innovació digital i sostenibilitat. També es preveu una inversió en la mateixa infraestructura, els sistemes d'accés, la mobilitat per a l'edifici i la gestió eficient de l'energia i dels residus. La Germandat del Sant Sepulcre de Gandia inicia este cap de setmana la celebració del seu 150 aniversari i ho fa presentant el seu projecte audiovisual amb una publicació i un documental. Una publicació formada per imatges i textos amb una curada edició i que l'equip responsable ha plantejat de forma diferent, amb imatges que s'inicien del que és habitual, ja que es mostren moments que no solen incloure's en este tipus de treballs. La idea de la Germandat era no era fer un llibre històric, sinó explicar-li, perquè jo, per exemple, tinc dos xiquets. Els meus xiquets, d'ací 20 anys, pensaran què feia el 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre. Ah. I això és el que recull el llibre. I damunt volíem aquesta mirada de Lluís, aquesta mirada de Cazados, atrevida i un poc distinta a la que és habitual, perquè el classicisme que envolta la Setmana Santa, l'encorseta i el tipus de fotografia és quasi sempre el mateix, el que veiem. Nosaltres hem volgut fer una altra cosa. Imatges que es combinen amb textos, capítols que han sigut escrits pels membres de la pròpia Germandat del Sant Sepulcre. I el responsable del projecte audiovisual, Lluís Muñoz de Cazados, també pertany a la Germandat. Crear una atmosfera fotogràfica molt realista, però que a la vegada fora molt, molt excepcional, que el donara la fotografia i les imatges molt que pensar. De fet, el llibre, fotogràficament parlant, va a xoc també en l'audiovisual, el documental que han fet, dialoga en els plecs oberts. Foto a foto van dialogant, a la vegada que va deslissant-se a través dels textos. Jota Hernáiz ha patrocinat este informatiu.